La Llar d'Infants La Farigola va celebrar la festa final de curs el dissabte 12 de juliol al Centre Cultural de Can Gruar. Pares, fills i educadores van compartir un matí on els més grans es van acomiadar de la llar i on tots van poder veure totes les activitats que s'hi han fet durant l'any. Una de les particularitats de la Farigola és la implicació que es busca amb els pares i mares en el projecte educatiu i per aquest motiu se'ls convida durant l'any, per exemple, a explicar als infants quina és la seva feina i com la desenvolupen. L'objectiu, segons va manifestar la directora de la llar, és que les famílies formin part de l'escola. Avui ens hem trobat a Can Gruar per celebrar la festa de final de curs de la llar d'infants. Hem fet un movie, hem passat un movie perquè tots els pares i mares el puguin tenir com a record i en el que es pot veure una mica com ha anat el curs, que el curs ha anat molt i molt bé, els nens i nenes s'ho han passat molt i molt bé fent totes les activitats i també hem volgut aprofitar per acomiadar els nens i nenes de P2 que se'n van cap a l'escola dels grans i que serà l'últim any que els tindrem amb nosaltres. La festa va finalitzar a la plaça de Can Gruar amb un pica-pica que els mateixos pares de la llar es van encarregar de preparar. La Farigola té 61 alumnes en 5 classes i 7 educadores.